Hola! En este tutorial os voy a enseñar frases básicas en catalán para movernos en distintas situaciones, en la calle, en una cafetería. Espero que os resulte muy útil. Hola! Hola! Em podria dir on és el carrer Verdaguer? I tant! Tot recte i a l'esquerra. Moltes gràcies. De res. Hola. Hola. Em podria dir on és la policia? I tant. Tot recte i a la dreta. Moltes gràcies. De res. Hola. Què voldria? Doncs, un croissant i un cafè amb llet. Alguna cosa més? No, res més. Seran 3,50. Aquí té. Gràcies. De res. Perdoni, em podria dir on és el lavabo? I tant. Al fons, a la dreta. Gràcies. De res. Hola. Hola. Què li poso? Dues barres de pa. Alguna cosa més? No, res més. Doncs seran 1,20. Aquí tens. Gràcies. De res. Hola. Hola. Em podria dir quant val aquesta samarreta? 12 euros. Gràcies. De res. I per acabar, el més important. Gràcies.